Ens trobem a Benifaió, un poble situat a la comarca de la Ribera Alta i que té més de 12.000 habitants. Ací tot el món ha sentit parlar de la pilota valenciana. De fet, la primera crònica que es va fer de la pilota va ser d'una partida històrica jugada en este terme. Era l'any 1849. Des d'aquesta data fins ara, molts carrers de Benifaió s'han utilitzat per jugar a llargues i a galotxa. Avui coneixerem els més importants de la mà d'uns grans aficionats a la pilota. Estem en el carrer de l'Abadia, que és en un puesto on se jugava molta pilota. Des de l'any 40 per acabant és el que jo he conegut. Es jugava a galotxa. Així hi havia una esporteta en la que al fer la galotxa, al ferir, solia ficar-ne algunes dins, el que era prou espavilat. Hi havia una altra modalitat, que era la tauleta, que era a modo d'un taburet, una tauleta xicoteta, que entonces havia un que feria i solia ficar-la dins. I entonces les partides resultaven molt boniques, perquè eren com si jugaren a llargues, però traient-la d'una tauleta. En el carrer l'Abadia, els veïns ficaven unes aristes d'obra perquè la pilota rebotara i no poguera ser fàcil sacar allí la paret. Entonces, pues canviaven a un altre puesto. Ens trobem en el carrer l'Ermita i així començarem a jugar a pilota en el 84 o 85. Així arribarem a jugar del Corte Inglés, començarem en tercera categoria i pujarem a segona. Mos digueren els de Sollana que el xou de la galotxa, que estava incorporant-se molt en aquests pobles, que era molt més bonico que el frontó. Entonces buscarem un dels millors carrers que trobàrem així en Benifaió, que era el de l'Ermita. Així, en aquests dos forats, ficàvem a la corda, del mig del carrer, i d'ací darrere se sacava, pa callar. I allà estava el que feia el bot i l'enrefilava pa callar. Pues deixàvem de jugar perquè això era un supermercat de la cooperativa. I se venien i feien les finques. I del 92 al 95 passarem al carrer de Villajos i allí ho arreglarem. L'última partida que es va jugar al carrer de l'Ermita la van protagonitzar figures com Genovés. Venim del carrer de l'Ermita, on juguem, i passem a l'este, on passarem a jugar ja després del carrer de l'Ermita. L'Ajuntament ens donà grava, porlam i nosaltres en 2 fins de setmana l'asfaltàrem tot. Este pis l'asfaltàrem nosaltres perquè era de terra. I així començarem, jugarem en segon i pujarem a primera. I jugarem 2 finals. Una la guanyarem, que per cert nosaltres jugava Federico, el de Sollana. I l'altra també, però l'altra no la pogueren guanyar. Buscarem molts carrers, però hi ha problemes en tots. I venim per aquí, perquè era més tanave, que és si llarga, i això també parlarem en Villajos, diu, sense problemes. Ell m'ho ficava una tela, m'ho sobarrelà i dalt, i m'ho donàvem moltes facilitats. Els amos de les indústries els teníem a favor, pues resulta que allí hem jugat molt a gust, fins que mos han fet el carrer este nou. Però el més peculiar de tots era el carrer d'Alginet. Este carrer el tancaven en uns toldos així on estem ara i un altre toldo allà on feien la galotxa. I venien uns jugadors que ja eren professionals per donar-li a la festa algo de cariç. I aquestes partides, al tancar el carrer, es pagava una entrada. I es jugava la modalitat de galotxa i bot, de l'alt i el bot, que es deia la partida de galotxa, a ratlles. Actualment, Benifaió té un carrer artificial que ha sigut seu de diverses finals de galotxa.
però avui hem vist la història d'alguns dels seus carrers naturals on la pilota ha sigut una senya d'identitat. Was the cheap sunglasses. Oh yeah.